Tiki-taki, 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 tiki-taki. Hola, què tal, tiquitaquis? Doncs bé, ja fa uns 10 minuts que haurà acabat el clàssic. Un clàssic que realment no el recordarem com un gran partit de futbol, només el recordarem com el dia que el Madrid va demostrar que físicament està millor que el Barça i que el Madrid fent 4 cosetes li pot fotre un bany al Barça, així de clar. O sigui, un Barça sense idees, que hem fet aigües a la defensa, hem fet aigües al mig del camp, a davant no hi ha idees clares. Això molts diran que no és culpa de l'entrenador, per mi sí, perquè això no està entrenat. Físicament estan fosos, o sigui, el Madrid no estava fos, se'ns ha passat per sobre. I bé, dos contraatacs al Madrid han sigut els dos primers gols, així de clar. El Barça anava tocant i com sempre, si ara fóssim un locutor de ràdio diríem treure una pilota a Ter Stegen, li passa a Sergi Roberto li passa a Koundé li passa a Busquets li passa a Pedri veu un foradet i li passa a Dembélé arriba al vèrtex de l'àrea, li passa a Lewandowski que no ho veu clar, li passa cap a Frenkie de Jong li torna a passar a Busquets li torna a passar a Koundé li passa a Valdé li passa a Ter Stegen. Això són totes les putes jugades d'atac del Barça. Totes les putes jugades d'atac del Barça són així. De Ter Stegen a Lewandowski, de Lewandowski a Ter Stegen. I ningú xuta. No hi ha ni Déu que xuti. No. El primer xut ha arribat al minut 77 fet per Ansu Fati que sortia de la banqueta. I després ha arribat el gol amb una jugada d'Ansu, amb una recuperació de Gavi, amb una jugada d'Ansu que ha passat. Lewandowski no sé si ha volgut tocar la pilota o s'ha obert de cames i Ferran l'ha fotut, perquè si no arriba a entrar aquesta pilota de Ferran, a Ferran l'enganxem, el tallem a trossets, el fotem amb una caixa de taronges i cap a València. Perquè macho, avui no puc dir res, perquè no sé si avui has jugat a la dreta i et sents més còmode, doncs això ho hauries de dir, perquè no ho sé. I jo espero que el proper partit que juguem el dijous contra el Villarreal, si encara està Xavi a la banqueta, que desitjo que no, doncs juguem a davant amb Ansu, Lewandowski i Ferran per la dreta i deixi a Rafinha i Dembélé a la banqueta durant un partit o dos, que no estaria malament. No estaria malament. Al mig del camp, senyor, oblidem-se ja de Busquets en partits com aquests. Oblidem-se. Aquests partits, avui, s'ha de canviar el sistema, el 4-3-3 aquest que fan servir amb els dos laterals que pugen i que fan gairebé d'estreny i es converteix en un, no sé si és un 2-6-4 o un 10-25-32, una puta merda de sistema, canviem-lo i juguem amb un 4-3-2, que podem jugar tranquil·lament, amb un 4-3-2 estaria bé, amb Romba. Amb un 4-3-2-1, sí, no, amb un 4-2-3-1, perdó. Ara, m'estava dient, és que tants números ja em lio perquè em posa nerviós. A mi aquest entrenador del Barça em posa molt nerviós. No sap fotre els canvis. No, i avui, encara que els canvis han fet alguna cosa, però no sap fotre canvis. I no ens ha fet alineacions. Jo vull haver sortit, en lloc de jugar amb Koundé de central, el Koundé el foto lateral i jugo amb Frenkie de Jong. Val? Que avui el Barça tenia que dominar el camp, i estava dominant el camp, però els altres tenien contraatac. Bueno, estiguem alertes i controlem el contraatac. Però no. El segon gol, Eric Garcia, bum, toca pilota enrere i és que habilita el davanter del Madrid. No, i hem estat a punt de fer-ho una altra vegada. I que no. I després una altra cosa. Jo no sé ja si és que ja som culers i tenim que protestar pels àrbits, però el penal, que era penal claríssim, vull veure la jugada repetida, però per mi hi ha un fora de joc previ. I després a la primera part ha hagut un cop de colze a Lewandowski de part de Militao, ha sigut un regado ben guapo, que l'ha deixat una estona tombat a terra, i ningú ha revisat aquella jugada. Jo he vist la repetició i allà hi ha un cop de mà, de colze, que és falta. Jo no sé si està dintre l'àrea o fora, és falta i targeta. Potser hauria pogut canviar una mica més el partit. No ho sé. El que sí que està clar és que això és veritat el que diuen, que Luis Enrique està molt cabrejat amb els Rubiales i que després del Mundial deixarà la selecció perquè Marcelino l'agafarà. Doncs Luis Enrique, t'esperem amb els braços oberts, fotem a fora el noi de Terrassa i vine tu, o que vingui un entrenador que sàpiga fer jugar a l'equip.
Tenim un equip per fer-lo jugar al contraatac, amb tios ràpids, però que, hòstia, és que totes les jugades acaben una altra vegada en el nostre porter. Perquè no sabem rematar els partits. Perquè juguem molt al mig del camp, el toque, i tu estàs veient el partit i veus que tens un tio desmarcat i que la pilota no li arriba mai, Per què? Perquè han de fer 15 passes pel mig del camp perquè li arribi a aquest senyor. Pedri està fos. Pedri està molt fos. I avui l'ha fet jugar, però no ha pogut rendir. I després una altra cosa, els senyors capitans del Barça. Gavi sabem que va com un boig, però a vegades li piten faltes que no ho són. Avui li han fotut una targeta groga que per mi no era, perquè no arriba ni a tocar el jugador salta per sobre d'ell. I no era. I els capitans callen. Anem a protestar aquestes jugades. Anem a que quan un àrbit vagi a fotre-li una falta o una targeta amb el Gavi s'ho pensi perquè no li vinguin els altres a menjar-li la olla. Comencem a tenir un parell de collons, que ja toca. Estic molt cabrejat, però no perquè el Barça hagi perdut, no, sinó per la imatge que hem donat, i per la pasta que em costa el puto Dazón, amb la companyia que tinc, perquè les retransmissions siguin tan dolentes. En Movistar La Liga, quan hi ha els partits de Lliga, pot tenir l'opció d'escollir la ràdio. I en Dazón no, et foten el tontopolles aquest del Carles Fiter, que no té ni puta idea de retransmetre un partit, o si no, el comentarista de Dazón, amb Juan Pablo Sorín, que ja em diràs tu, qui collons ha estat Juan Pablo Sorín en el món del futbol, i Guti, que de discoteques i bars sabrà un colló, però de retransmetre un partit de futbol, no. Totes les jugades que es discutien, totes eren a favor del Madrid, perquè clar, el Barça no. En fi, que estem molt cabrejats, que sisplau, Xavi, comença a fer les maletes, xato. Que aviam si després del Mundial, que aguantem fins que comenci el Mundial, perquè ara seria una mica fraig, així tindrà temps l'entrenador que vingui de poder entrenar. I després del Mundial fot el camp, perquè no serveixes. No serveixes per entrenador del Barça. I ho veurem. I ara no vaig dient que encara queda, que si la Copa, que la Supercopa, que si podem guanyar... No guanyarem res. No guanyarem res, perquè ens han calat el número. Lewandowski s'està convertint en Lewandowski per culpa teva. Perquè no li arriba una puta pilota, no sabem centrar pilotes. I així anem. Eliminats a la Champions, avui amb una imatge patètica al Madrid. El Madrid no fent lo seu, que és arribar i marcar 2 gols, que és l'únic que els importa. Marcar gols i guanyar, no el jogo bonito. El jogo bonito s'ha acabat. S'ha acabat el jogo bonito, ja no existeix. I amb els jugadors que tenim podríem fer moltes més coses, però, com tu dius, ben treballats, no? Però no, treballem-los, perquè tu no els saps fer treballar. Així que fot el camp. En fi, que com dic sempre, nosaltres som del Barça. Ens alegrem molt quan guanya el Barça. No volem desgràcies pel Barça, però és que, hòstia, vaya entrenador que tenim, Déu meu. No. I els jugadors que tenim, amb els altres equips rendien, o potser és que amb els altres equips el nivell era baix i ells destacaven, però aquí no surten. I les vaques sagrades, veus un Modric amb 37 anys, surt aplaudit de tot arreu, i aquí tenim un Busquets i un Piqué que els xiulem perquè és que la caguen sempre. En fi, senyors, com dic sempre, que ens veiem després del partit del Villarreal. Sisplau, que jugui Nansu, que jugui Lewandowski, que jugui Ferran. Anem a provar-ho, d'acord? Vinga, visca el Barça i visca Catalunya. Adeu! Tiki-taki, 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 tiki-taki.